que avui fem menestra de verdures. En una olla posem patates, mongeta tendra, pastanaga, bròquil i carxofes. Aquests últims els deixem sense tallar perquè tenen una cocció més ràpida. Emplenem d'aigua i portem a ebullició. Hi posem sal i ho deixarem bullir 2 minuts. Tapem, apaguem el foc i ho posem dins la CCM durant 1 hora. Mentre es couen les verdures, seguirem amb la preparació. Posem oli en una paella i afegim la ceba, un gra d'all i ho fregim. Podem fer menestra de verdures tot l'any. Aprofita les verdures de temporada, així aconseguiràs una menestra variada. Ja tenim la ceba al punt i continuarem posant ingredients. Primer els xampinyons. Quan ja els tenim cuinats hi posarem la sal. Poca perquè hi posem pernil, tallat ben petit, i uns pèsols que jo tenia cuits, però si no en tens els pots posar a bullir amb la verdura, tant si són frescos com congelats. Reservem la preparació de la paella i anem a treure les verdures. Ha passat 1 hora i les verdures estan ben cuites. Si t'agraden més senceres, deixa-les menys temps. Separarem en un plat el bròquil i les carxofes i la resta de verdures les separarem de l'aigua amb un escorredor. Les que hem cuit senceres les tallem a trossos. Tornem a posar la paella al foc i quan ja sigui calent hi posem 2 cullerades de farina. La courem durant una estona perquè no tingui gust de cru. Ara hi afegim el suc de bullir les verdures. La quantitat anirà al teu gust. Ho fem bullir 1 minut i ja hi podem afegir les verdures. Unes voltetes i ja ho podem servir. Si t'ha agradat la recepta, comparteix amb les teves amistats, així m'ajudes a arribar més lluny. Cuina de consum mínim, cuina sostenible.